Bona nit i benvinguts al Tribuneros, al número 10. La primera prova de foc ja és aquí i no fa tanta por com si ens l'haguessin mostrat al juny. Respecte pel Bayern, un bloc sòlid i potent que si et descuides et pot fer una destrossa, però por en absolut. Ells venen de 3 empats seguits a la Bundesliga i el Barça compta els seus enfrontaments per, diguéssim, superresultats. Pot passar de tot i el Barça de Xavi torna a ser aquell so de timbals que ressonava i acollonia creuant els Pirineus. Veurem si Pedri, Ter Stegen i Dembélé aconsegueixen traspassar aquestes sensacions abstractes en resultats tangibles. Tot això amb la inestimable ajuda d'un Robert Lewandowski que reeditarà la paràbola del fill pròdig molt abans del que el polonès es podia esperar. Coses dels sortejos. Esperem que el Tribuneros d'aquesta nit us pugui pujar el hype més enllà del que ja el teniu i sobretot, moltes gràcies per acompanyar-nos. Comencem. Esta grabación está protegida por la ley. Los titulares del copyright solo autorizan su distribución para uso doméstico y su exhibición en un magnetoscopio que no esté conectado a una red de difusión de cualquier tipo. Okay, let's go. Bona nit i benvinguts al Tribuneros número 10. Donem la benvinguda una nit més avui amb super retraso, més del que posa a la cartilla del 33% a Félix Gómez. Que vos guard. I a Víctor Berro, bona nit. Bona nit, aquí estem, un altre dia més. Què tal, S'està guai, Un dilluns més, 10 programes ja portem del Tribuneros amb la tonteria i ens ho estem passant... La dècima, Sí, ens ho estem passant Pensava que aníem millor. A nivell Barça ens ho estem passant millor del que pensàvem. Però és que no només ens ho estem passant bé a nivell Barça, i és que tinc una pregunta, Víctor Berro. Ha perdut l'Espanyol? Sí. Ha perdut l'Espanyol! Obrim el Monster, senyores i senyors, perquè ha perdut un altre cop. L'Espanyol de Cornellà al Prat. Un traguito. A un punt del descens. I ojalà retalli aquesta distància amb el descens fins a final de temporada i Sí. desaparegui. Ojalà Una puta ja. un altre cop. Ojalà l'Espanyol a la segona divisió, però aquesta vegada disfrutant-ho de veritat, perquè l'última vegada era Covid i no hi havia gent pitant al camp, i és una cosa que sempre lamentaré, que l'única vegada que he vist l'Espanyol en vida baixar a segona divisió, o almenys amb uso de razón, ho va fer amb el collons de la puta pandèmia. El bo és que el va baixar al Barça. Sí. A ver, esto no te lo quita nadie. Vise diu que si baneas a Félix 10 minutos os lleváis mi sub. Hombre, le puedo mutear. Vamos a mutearle 2 minutitos. ¿Qué coño? Claro que sí. A ver, ¿cómo se mutea esto? Espérate, Menos vamos a daño por mí. mutearle. Vamos a silenciarlo venga. un poquito. Venga, muteado un ratito. Vale, ¿cómo se dice? Tarjeta azul de 2 minutitos para el capullo. ¿Vale? Pues nada, pues me tengo que llevar una sub. Vise, si eres una persona de palabra, que ya creo yo que lo eres. Una persona de palabra y además un muy buen amigo. Vale, ya está. Vale, Víctor, mira, mientras tenemos baneado este gilipollas, podemos hacer los resultados de la jornada antes de pasar a la tertulia directamente. Hoy no haremos titulares porque al final titulares es el Barça juega mañana, ha jugado ya y es lo que ya. O sigui, no hi ha més misteri. Bueno, pues nada, anem a fer un momentet que vaig a fer una coseta important, que és donar-ne un altre cop la sub a mi mateix, perquè el self-blowjob és el millor blowjob que hi ha. Així que ja està. Vale, pues ya me he dado el Prime. Ojo, porque farem arrancar un tren del hype, perquè Vise se ha suscrito con Prime durante 6 meses i és un panolímpic, hòstia, perquè encara no hem canviat aquí els conceptes del panotcast i és lo que diris. Guai, perfecte. Pues
Pues res, pues ja tenim 2 subs així en un momentet, començant, ja veuràs, dirà el senyor Twitch. Oye, ¿qué haces haciéndole la competencia a Ibai Llanos? Que per El ser... Mundial de Fórmula 1, ara mateix. No estan amb el 3x3 de bàsquet? No, bueno, ells sí, però a part els youtubers que no són Ibai estan amb el Fórmula 1. Sí. Uy, se acerca un tren del hype, Uy, com se subscriveix una altra persona, hay tren del hype per primera vegada de la història del Tribuneros, i això em faria molta il·lusió. Bueno, anem a fer els resultats de la jornada. Recordem, s'acaba d'acabar i volíem veure-ho acabar en directe, però el capullo del Fèlix, pues, el que ha fet és bàsicament fer-ho evitar, i per això té una targeta blava i està en silenci, i ens hem guanyat un sub per això mateix. Així que no res, recordem, Almeria 0, Osasuna 1, Rubi contra les cuerdes, i resultats de la jornada. Girona divendres va guanyar 2-1 al Valladolid sobre la Botzina, també a casa. Dissabte, Rayo Vallecano 2, València 1, Espanyol 2, Sevilla 3, Cádiz 0, Barça 4, 2 partits, un abans d'un infarto i després l'altre. Atlètic 4, Celta de Vigo 1, Madrid 4, tot i que no ho sembla, Mallorca 1, això ja va ser diumenge, igual que l'Elche 1, Atlètic de Bilbao 4, Getafe 2, Real Societat 1, Betis 1, Villarreal 0 i el d'avui Almeria 0, Osasuna 1. Víctor, com està la classificació en aquest moment? Mateix líder, mal que ens pesi tots, el Real de Madrid amb 5 de 5, el segon el Barça amb 4 victòries, després ja ve el Real Betis Balompié amb 12 punts, a un només del Barça. Osasuna ocupa la quarta plaça, ara mateix amb puestos Champions, cinquena plaça que otorga la UEFA pel Villarreal, sisè a l'Atlètic de Bilbao, i pel que fa al descens, Getafe, que huele a cajita, amb 5 punts. És el 18è amb 19a posició a l'Elx i últim, aquest sí que fa una pinta horrible, amb un total de 0 punts al Cádiz. Sí, el Cádiz olora... Mira, el Fèlix ja està desmutejat, vale? Ja li he deixat això perquè... 0 punts i 0 gols. És veritat, 0 punts i 0 gols, Ojo, és molt xungo, No es va complir el que vaig dir la setmana passada, de que guanyarien 1-0. Un abrazo, Vice. Gràcies a Dios. Però és això, que porten 0 gols en 6 jornades, portem o 5? Portem 5 jornades. Per cert, una abraçada també a l'Arni Vilax, l'Arnau, que s'ha subscrit per primera vegada des del Tribuneros, però ja porta 9 mesos, perquè clar, estamos viviendo de la teta del Panotcast, que ens dona 300 seguidors que no teníem. Pues sí, el Cádiz està fet una puta merda. Ja la setmana passada tots vam estar... Crec que jo no vaig estar dins a la terva, però crec que m'hi tornaré a fotre. Però és que clar, el Girona té molta cara de fer la pecho fría de la segona part de la temporada i anar-se'n a la puta. Un dels dos, o Cádiz o Girona, o Boz, però jo el veig molt estructurat, el Girona, Sí, jo el veig el Girona un porta equipet. un equipàs. El dolent és que són molt joves, però porta un equipàs. Sí, però està molt... Sí, cedits, però bueno, per aquesta temporada... Segueixo dient que Francisco és... Ja, però hi ha molts entrenadors amb que guanyi, a primera divisió. com que no perdi, perquè al final no ha perdut amb els de la seva lliga, Ja. Veritat, aquest serveix. És a dir, al final tens que guanyar els partits amb els de baix, empatar, si rasques un parell d'empatets amb els equips d'Europa, ja ho tens fet. Pues I sí. més, aquest any crec que el descens, jo crec que no arribarà als 28 punts. No, és molt dur, No, 28 punts. No. Però Són 34-36. Jo dic que aquest any, tal com està la Lliga, que per mi hi ha 10 o 11 equips bastant parells, jo crec que 29 punts deixarem el descens. Això no es pot veure fins que no passi el mercat d'hivern, també et dic. O sigui... No sé, Cádiz 0 punts, Getafe 4 punts. Ja, però el que compta és el tercer. Penseu que el 8è té 7 punts. És a dir, serà una lliga, jo crec, que super baixa puntuació. De la part de baixa, jo crec que va ser Madrid. El 8è té 7 punts en 5 jornades. Sí, bueno, ha guanyat 2 partits i n'ha empatat un. Això és molt poc, Ja, però tampoc són tan pocs punts. O sigui, sí que són pocs punts, però no comparant una lliga de 60 i pico punts. Aquelles lligues que va guanyar el Depor amb 60 punts ja no torna a ser. Jo dic per ser Madrid aquest any es despuntaran i la resta, o sigui, tornarà a haver aquests 20 punts entre el Barça-Madrid i el tercer. Bueno, boys, però això s'havia d'abans, ja. Com us ha anat la setmana?
Primera setmana de feina, primera setmana de feina pels dos, no? Sí. Sí. Hem tornat a... Bueno, dureta, però està bé. No passa res, s'ha tornat a cotitzar, a aixecar Espanya, cosa que és necessària. Tio, perdó, és que queda un minut perquè es trenqui el trenecito i em puteja, tio. Vull que pugem al nivell 2 del tren del hype. Però jo no puc donar més subs. No, queden 4 dies. Lastimoso. F. Bueno, és el que no hi ha un duro. A mi em queden 20 dies per cobrar. Bueno, 20 no, menys. Però fins que no cobri, estic bajo ceros. Bueno, és el que hi ha. Hem perdut l'oportunitat de tenir un tren del hype de nivell 2. Però bueno, no som el Gerard Romero, almenys no fem el ridícul. Vale, anem a la tertula. Que és que ja tenia ganes jo de veure-li la tula a Marc-André ter Stegen. La tertula. Amor mío, mi vida es toda un vacío sin ti. Quiero que me sientas cerca. Ha durat molt la imatge avui, Amor mío. És que m'agrada molt, és que m'encanta. Vale, senyores i senyores, Barça-Bayern demà a les 9 de la nit. Demà a aquesta hora el Barça ja, a no ser que li torni a donar un infart a algú, demà a aquesta hora el Bayern-Barça s'haurà acabat i sabrem si el Barça ha tornat, si era un espejismo, si està guai. Al final... Haurà tornat a fer el ridícul o sí, ha tornat a fer el ridícul i torna a fotre 4 gols a Europa i la puta mierda. I una de les persones més importants per veure si això passarà o no passarà és Xavi Hernández, senyores i senyors. Vinga. Què espereu del Barça demà? O sigui, què voleu del Barça? Què li demaneu? Jo, Valentí. Jo que no ens hi juguem... Sí, no ens hi juguem res. És el partit que pots perdre. Demà és el partit que pots perdre. Tu pots anar a Munic a perdre el partit, però t'has d'anar a guanyar-lo. Com si sense pressió. Vas, intentes guanyar, intentes jugar un molt bon partit, i si guanyen ells per pegada, o per mala sort, o per contres, o per el que sigui, o perquè tu no t'entren, doncs t'han guanyat i prou, t'han guanyat a casa seva. Bueno. Però demà has d'anar a buscar-los, tio. Ja, i si te'n foten 3... I quan te'n foten... Si te'n foten 3, te'n foten 3, ja està, mala sort. Ja, però hi ha formes i formes de que te'n fotin 3, Si te'n foten 3 i tu tens 40 ocasions, a mi no em molestarà. Sí, m'acabrejaré com un cabron. Però si ells en tenen 4 i en foten 3 i nosaltres en tenim 40 i en fotem una, m'acabrejaré, però diré, aquest és el camí. Ja I tu, Víctor, què li demanes al Barça? Jo demano que sortim sense això, com ha dit el Fèlix, més o menys, sense por, sobretot no sortir a empatar. Jo crec que això seria el pitjor que pot fer el Barça. És a dir, sortir a que el 0-0 et funciona, perquè el Barça no sap jugar això. Confio en que per fi no tindrem a les vaques sagrades al camp, excepte Busquets, que jo crec que sí que té que estar. I aquí ja no hi ha fil, és a dir, ja no hi ha aquest parapeto que hi havia sempre, que no, claro, és que està Jordi Alba, no, claro, és que està Piqué, ja no estan. És a dir, ara tens gent que no té els putos traumes del passat. Frenkie de Jong. Jo crec que no jugarà. Però no jugarà de Jong. Vale. Demà és Pedri, Gavi, Busquets. Demà Pedri, Gavi, jo crec que sí. Jo crec que és Pedri, Gavi, Busquets, Dembélé, Rafinha, Lewandowski i a darrere jo crec que jugarà amb Araujo a la dreta. Araujo a la dreta, Koundé, Eric i... Valde o Marcos Alonso, ojo. Ja. Si juga a l'esquerra Rafinha, jugarà Valde, i si juga a la dreta, potser juga amb Valde o amb Marcos Alonso. Però si juga a l'esquerra Rafinha, segur que juga amb Valde. Jo crec que és un partit complicat per qualsevol dels dos, perquè és el primer partit gran. I juga per la dreta al Bayern? Sané, no. Sí, no? O s'ha lesionat Coman, que això sempre és bona notícia. Un negro menys que correrà. El detectiu Coman, El Bayern juraria que juguen Mané, Müller per darrere, Sané... Müller no era per on es baixaven pel·lícules fa uns anys?
Uf. Perdoneu. Ja està. Anem a parlar en sèrio, va, sisplau. Vale. Vaig a mirar l'alineació del Bayern de l'altre dia contra l'Stuttgart. No, contra l'Stuttgart no em voldrà. Perquè... Quin és l'11 que poseu demà? Ja que ho teniu tan clar que... Bueno, el Xavi, avui ho ha dit a la roda de premsa, Xavi, tinc claríssim quin és el... A no ser que hi hagi alguna lesió, alguna polla així, tinc clar quin és l'11 de demà. I jo crec, dit això, que l'11 de demà no és l'important, sinó que depèn com vagi la cosa. Com reacciones? Els canvis poden ser molt importants. Sí, bueno, com reacciones? Ansu Fati pots fer molt de mal sortint de les de la banqueta en un típic 0-0. És un jugador que canvia la forma de jugar, és a dir, el Bayern estarà cobrint les bandes, entra Ansu al minut 70, posem, i te trenca per dins. Ja tenen que cobrir per dins, és a dir, no sé. Crec que, a mi és que la norma que està als 5 canvis em sembla la millor que ha passat al futbol. És una meravella. És l'única cosa bona que ha fet la FIFA des de fa segles. És l'únic bo que ha portat el Covid. Pues la gran majoria dels polla viejas estan posant el crit al cel, Bueno, d'aquí 4 dies estaran sota terra. Jo crec que els equips petits guanyen competitivitat perquè al final són equips que juguen a desgastar-se físicament. També tenen plantilles més curtes. Tenen plantilles més curtes. Sí, clar, però jo crec que la diferència entre el Chimi Ávila i Quique García no és tan gran. No és tan gran com la pot ser com la de Mariano i Benzema. Claro. Però feixo, clar, aquí tenen molt més a guanyar. A part, quan ells foten un canvi al minut 60, no és perquè sigui una qualitat suprema, sinó és per estar fet un Cristo, que per córrer darrere del mig-centre per seguir-lo. Per això jo crec que s'estan veient molts equips que competeixen per això, perquè ja no arriben tan extasiats físicament al final dels partits. Sí. Llavors jo et dic que és això, que ara els partits no duren 90 minuts. A part que s'han posat una mica seriosos amb això d'afegir temps, que a mi això sempre està bé. Està molt bé. O sigui, que afegeixin 8 minuts, encara que anem guanyant, em sembla de puta mare. És una cosa que s'ha de fer. El bo és que és un partit de 60 i un partit de 40. Clar, exacte. Joder, la segona part és això, dura uns... Clar, tu dius, hòstia, és que Ansu solo tiene media hora. Literalmente 40 minuts. 40 minuts, tal qual. Però això ja ho va dir Xavi l'altre dia. O sigui, és el que hem dit tots els programes. Hi ha d'haver jugadors per jugar durant molts minuts. O sigui, i podem tenir jugadors jugant 50 minuts perfectament, tot i haver sortit al minut 58, saps? O sigui... I jo crec que això, amb la plantilla actual del Barça, és molt important. És a dir, joder, no deixa de ser que Ansu Fati, per exemple, sortís al minut 70 amb el futbol antic, al 75, dius, hòstia, 15 minuts de la basura. Ara surts al 70 i saps que ets mitja hora, quasi. Claro, ets circumstancial. Diu el Hugo /HHHH, esperem que no sigui alguna cosa nazi. Demà és dimarts 13, perdrem. No crec que guanyem, no? Però, a veure, com es pot anar a parlar? No ho sé. No sé si és l'Hugo. ¿Nuestro Hugo? O no ho sé, és que no... ¿Nuestro Lenny? ¿Nuestro Lenny o no? No es pot anar per la vida amb aquesta negativitat. Jo crec que el Barça demà és bastant capaç de guanyar el partit. El Bayern és favorit el Barça demà? No és ni líder de la Bundesliga. El Bayern no és líder de la Bundesliga perquè s'està guardant per la Champions també. Sí. Sí, però el Barça no s'està guardant i és líder de la Champions. Ja, però el Barça va jugar la primera jornada contra el Victoria Pilsen. Vale. La pregunta és, el Barça el veieu com a favorit demà o no? Tot i jugar fora de casa. No. És a dir, al camp del Bayern, excepte el Barça de Guardiola, mai es pot ser favorit. El Madrid. Però no, però és que ni el Madrid. A fora, el Madrid, aquests camps d'Europa, també se li dona malament. És a dir, després és el que passa que la èpica, el Bernabéu i la puta que els va parir, Juanito i los muertos. Però al camp del Bayern... Al camp del Bayern tu has d'anar a patir, a fotre-li un parell de collons, a intentar jugar a futbol i a intentar guanyar. Demà el que hem de fer és tenir les que tinguem, fotre-les a dins. El millor Barça de la història, fora de casa, patia com com Jimmy el Manzanares. És a dir, no... Sí. Una cosa que jugar a Europa fora de casa en equips de veritat és complicat. Si et costa guanyar a Noeta, imagina't el camp del Bayern. Vale, No, però jo crec... Digues. Jo crec que demà sortiran connectadíssims. O sigui, demà és el primer gran partit per molts dels jugadors que hi ha a l'equip.
És el primer gran partit, fins i tot d'Ansu Fati, amb opcions de guanyar reals, Sí. És el primer gran partit de Balde, és el primer gran partit Lo de Balde d'Eric titular, Garcia. lo de Balde titular, jo crec que el cagón que porta el Xavi dins... Ojalà m'equivoqui, Jo vull Balde... El Jordi Alba. No, pues Marcos Alonso. el Jordi Alba és el tercer. El Jordi Alba està allà per si a casa es trenca algú. Però el Jordi Alba no jugarà aquesta temporada si no hi ha lesions, El Jordi Alba li farà el mateix que li està fent el Piqué. I jo encantat, Que és el que li va fer, al Luis Enrique amb ell. Que és, ves la puerta, pues míratela bien. És que ara ho està mirant. Jugarà Gnabry a la dreta, perquè Koeman és titular. Hòstia, aquest home encara està jugant. Estava calvíssim ja quan jugava. Gnabry, però si té un pelazo, si té afro. Fèlix, la primera... Ja tens una targeta blava, la segona és vermella. I te'n vas, i t'amutejo, i te quedes amb la cara només sense secció. Avui no hi ha secció. Vale, ja de xistes malos. No és roda de premsa. No és res de premsa. Vale, pues venga, 11. Canto l'11 i em dieu si canvieu alguna cosa, vale? Ter Stegen a la porteria, defensa per Koundé, Eric, Araujo, Balde, al mig del camp Busquets, Gavi, Pedri, al davant Dembélé, Rafinha i Lewandowski. Sí. Jo ficaria Araujo central però Bellerín crec que encara està molt verd com per ficar-lo titular al camp del Bayern. Però per mi la parella de centrals que crec que Araujo, Eric. Araujo, bueno, Koundé. Araujo, Koundé. La parella titular que jo vull que en el futur, l'any que ve, se senti com a titular, sí. O defensa de 3 amb 2 carrilers, que aquesta ja seria... Per mi, Araujo, Koundé, Eric, defensa de 3, està pepina. I la puta és... Ara mateix estàs amb la mentalitat per anar al camp del Bayern en defensa de 3. No, és impossible. No, demà no. És que jo penso... És veritat que el Barça aquest té que començar a sobreposar quan fa que el Barça rep el primer gol i no remunta. A excepció de... L'altre dia, amb qui va ser? Amb el Pilsen? No, bueno, al final no va ser gol. Però bueno, que és un equip que li costa. Quan li foten el primer... Bueno, la veritat és que només ha passat una vegada aquesta temporada i s'ha acabat empatant. Però clar, només ha passat una vegada. Les altres vegades el Barça ha guanyat fàcil. Quan ha passat aquesta temporada? No, perquè el Rayo va ser 0-0. L'empat va ser 0-0. Bueno, clar, és veritat. Sí. Pues res, No, aquest any encara Aquest any encara no hem rebut el primer gol en contra, no? Però no. Amb la Real Societat... Home, hem rebut un gol només, no? O 2? 2. La Real i el Valladolid. La Real ens avancem nosaltres i el Valladolid ja anem guanyant bastant. Sí. Bueno, 2-0, marquen el 2-1 i marquem el 3-1. Sí, però bueno, això que crec que mentalment, bueno, han de tindre aquest partit de remuntada èpica, saps? De dir, joder, anem perdent i ens posem a sobre. Jo crec que demà és el punt clau per veure com podem arribar fins al Nadal. Dit això, si demà es perd 3-0 perquè... No passa res. No passa absolutament res. És a dir, és futbol, és un equip en reconstrucció i no sé, a no ser que sigui rotllo 8-2, és a dir, que veguis la desídia en els jugadors. Que no la veuràs. Demà no la veuràs. Per això jo, per exemple, no volia que renovés. O sigui, jo volia que marxés Frenkie de Jong. Perquè jo aquesta desídia l'he vist als ulls de Frenkie de Jong. Dembélé no, per exemple. Però és que demà no jugarà. Ja. Però, m'enteneu? Jo per mi hagués fet net més profundament i un de les vaques sagrades, tot i que deu tenir 25 o 26 anys, com a molt, és Frenkie de Jong. Per mi Frenkie de Jong compta com a vaca sagrada moltíssim des del rol que va arribar. Vale, suposo que Balde, titular, no dieu el contrari? No, crec que s'ho ha guanyat, Sí. I que si ara fa malament no passa res. Pot sortir malament, però clar, has de jugar. I no passa res, i no s'ha de matar el xaval. I jo, de fet, si ho fa malament, a la setmana següent el foto titular. El torno a posar, sí. Si s'equivoca, el poses de titular. Si s'equivoca,
Si ho fa malament perquè no hi van ganes, sí que no juga. La setmana que ve hi ha Champions? No, hi ha per on. La setmana que ve és clau, és a dir, el Barça ho ha fet bé perquè va rotar amb el Pilsen, va rotar amb el Cádiz, que aquí dèiem quin partit dels dos és més important, no sé què, doncs amb dos collons. Xavi va anar a Pilsen, va fotre Kessier, va fotre el de la Moto, l'altre, i es va guanyar. Va guanyar bé, després vam anar a Cádiz, hem guanyat bé. I ara ve aquest partit, i dissabte el diumenge amb tot, dissabte em sembla que és amb l'Elx. Amb l'Elx, sí. Vas amb tot, els enfonses a la puta merda, a esperar que el Madrid i l'Atlético. Pues un empatet. Ja me vale. I oye, al parón... Igual te'n vas líder. Bueno, si empaten, segur, si empaten ells, segur que te'n vas líder. Perquè tens més gols a favor que el Madrid. Per gols, sí. Vale. Sí. Sí, jo crec que el Barça està en un moment bastant bo. Dit això, si guanyes demà i guanyes a l'Inter, pots anar al Camp Nou amb el puto Barça B contra el Bayern. I si te'n foten 10, te'n foten 10. Que direm que tot això és... No, però que tot això és per passar de grups. És a dir, aquí no es guanya res ara mateix. Si el Barça es planta la jornada 4 amb 12 punts, hauria de passar algo molt raro perquè l'Inter fes alguna cosa potable, Clar. No, però jo crec que la clau és... el bo d'aquest grup fort és que a vuitens et treus un coco. Ja en tens un que no va. Jo l'Inter de Milà no el considero un coco, Bueno, és a dir, aviam. Però per vuitens ja no tens el Bayern. Però per vuitens ja no tens el Bayern, segur. Si passes a vuitens ja no tens el Bayern. Home, ja tens el Bayern, que això sí. Però si passes... O sigui, jo ja donava per fet que no passava l'Inter. Si passes a vuitens no tens el Bayern i ja no et pot tocar el Madrid perquè és del Madrid. I que al final no neguem, el Barça té unes previsions econòmiques que són arribar a quarts de final. Quarts, sí. Si arribes segon i et toca el City, mierda. potser te'n vas al carrer. Llavors, joder, que és important. Que a veure si hi ha la puta casualitat de que caus a vuitens, et toca un segon de grup justet i passes fàcil a quarts. Que és l'objectiu principal. Qui sap, imagina't, City i Bayern a quarts. Sí, i una vegada que estàs a quarts, ja és somiar, tio. Ja és somiar. Fas una bona eliminatòria i estàs a semifinal, són 3 partits, tio. Sí. Bueno, són 2 partits, són 2 partits, perquè et fots a la final i la final ja és una altra cosa. I que la Champions, recordem, que juga post-mundial, que sapiguer com estan els jugadors. Quants jugadors queden? Té un pintote que ens quedem sense el millor extrem d'Europa. Té un pintote... No, i té una pintada que la guanya aquesta Champions. Un equip que tingui pocs internacionals. Sí, és a dir... El Celtic de Glasgow? No, però... Pues no sé, o un equip amb una selecció una mica que no tingui estrelles. El davanter titular de Futbol Club Barcelona és de Polònia. I Polònia no va al Mundial. Sí que va. Està al grup d'Argentina. Hòstia. Vale. El davanter titular del Barça el 2 de desembre ja està entrenant a la ciutat esportiva. L'altre dia ho vaig sentir a la ràdio, a Radio Marca, i tenien raó. Aquesta lliga, per exemple, no la decidiran els partits amb el Madrid i amb l'Atlético. Es decidirà a la segona volta, quan vagis a jugar amb l'Elx, que aquests cabrons portin un mes de preparació física. Entrenant a tope i tu un equip separadíssim. Exacte. Sí, clar. Per això també és veritat que els equips petits, ara ho estic pensant ara, que em contradic amb el que he dit aquest matí al principi, però sí que és veritat que la segona volta els equips petits poden fer-la molt millor que els equips grans. Doncs dic, el Messi ara quants anys té? 34, ara. 34. Ara és positiu que el Messi no hi sigui a l'equip. Ojo el Paris Saint-Germain. Perquè en aquesta temporada et tornaran. El PSG no és el PSG de fa un parell d'anys. Sí, però el PSG del Mundial hi tornaran mínim 2 de les 3 estrelles a tocar-se els collons. I potser 3, perquè una potser és campiona del món i diu, jo ja ho he fet tot i es tocarà els collons. És que és Argentina, Brasil i França. És molt possible que una de les 3 torni amb un jubilat. Perquè són 3 països, a més, que tenen la característica de que els jugadors es jubilen quan guanyen el Mundial. Està clar que si Messi guanya el Mundial, s'ha acabat Messi. Perquè ja ho tindrà tot. Jo només dic, el davanter titular del Barça, l'únic
equip que té el mateix benefici que el Barça a nivell estrella que no va al Mundial o que va al Mundial i no va a competir-lo és el City amb Haaland. Perquè la putada de... Bueno, però el City amb Haaland, el City amb Márez, el City amb... Claro, Bernardo Silva, sí, bueno, Portugal igual... Claro, és que la putada que tenen... La putada que tenen... Sí, la putada que tenen Portugal, Bèlgica, tots aquests països, De Bruyne, Bernardo Silva, tota aquesta penya, Espanya, Pedri, Gavi... És que fan un Mundial de mierda, però van fins als quarts. I fins als quarts ja estàs petat. Ja estàs fet una merda. O sigui... Si tu arribes als quarts de final, ja els jugadors ja estan cansats. Un 3 partits de fase de grups te'ls aguanta qualsevol tarat. Però 5 partits en 3 setmanes és xungo. La Supercopa qui la jugava aquest any? Barça-Madrid? Barça-Madrid, Atlético i Betis, no? No, Atlético no. Atlético no. Qui va guanyar? Betis i el subcampió de Copa. Que va ser el València. València. Aquesta Supercopa la guanya el Betis. Aquesta Supercopa la guanya el Betis. Perquè no té cap estella que se'n vagi al Mundial i juga poc. I arribaran al Barça i al Madrid amb 4 tios. Amb 4 pals mal posats. Bueno. I suaran de la puta Supercopa. Està claríssim. La Supercopa me la pela bastant, aquest any. No, sí que a mi també, a mi m'és igual la Supercopa. No, la de l'any passat jo crec que moralment hagués fet molt. Era la que s'havia de guanyar. Aquest any, pues mira, a mi moralment em va fer... O sigui, no em va fer mal perdre, em va semblar superbé. No, a tu, sí, però hagués ajudat molt anímicament a l'equip, potser haguessis arribat millor. Aquell partit del Barça el mereix guanyar. Sí. És a dir, allò era un punt... Joder, no sé. Potser haguessis arribat d'una altra manera a final de temporada, Amb una mètrica de victòria. El 4-0 no va ser posterior al... Sí. Però el 4-0... És a dir, el Barça perd la Lliga amb un partit del Madrid. És a dir, el dia de Sevilla. És que a sobre és molt heavy. El Barça a la mitja part es veia campió de Lliga. És a dir, a veure, es posava 3 punts... No, a veure, es posava 3 punts amb tota la Lliga, amb el Barça sense competició europea i el Madrid encara es tenia que jugar tot a la Champions. Era probable que perdés algun partit. I els cabrons aquests es posen el mono i vinga, ben millor dit, amb Vinícius, i a guanyar. 3-2 i al carrer. M'he de fer una targeta blava. Per què? Què ha dit ara? No he dit res. Jo crec que ja ho deixarem per aquí la tertúlia perquè s'ha fet tardíssim. Bueno, és que hem començat tardíssim i són les 12 menys 10 i jo vull jugar i juguem ràpid i seccions i a casa, tu. Vale. Vinga, vámonos un moment, que tanco això. Ja he guardat pel Xavi, que tenia fred, i nos vamos a jugar a l'Indismisius, que ja tenia ganes jo de jugar un altre cop al Indismisius Junior. No tu, que vas guanyar la setmana passada. Qui és tu? Jordi. No començo jo. Ja vam dir la setmana passada que començàvem per ordre de classificació general. Vinga, va. Recordo la classificació fins ara, vale? Víctor, 20 punts, Jordi, 17 punts, Fèlix, 11 punts. Però actual guanyador de la jornada, no? Bueno, o no? Això no és important. Bueno, pues, Víctor, comences tu. Vinga, va, disparo, ràpido. Vinga. He jugat a Itàlia, Holanda, França i Brasil. Vale. Tinc una Champions. Vale? Siguiente? Sí. Vale. He compartit posició i equip amb Luca Digne, Erika Vidal i Adriano. Ojo, això... Ojo! Espera, no digues, No. He compartit posició i equip, Douglas? No. Uf.
Vaya triple. M'has dit la primera i la segona com són? He jugat a Itàlia, Holanda, França i Brasil. Tinc una Champions. He compartit posició amb Digne, a Vidal i Adriano. Itàlia, Holanda, França i Brasil exclusivament? Sí. Digne, Vidal i Adrián. Hi ha trampa, I ja no M'imagino. dic més. Equip amb tots tres, no? Amb Digne, Vidal i Adrián. Sí. És de posició, vale. Posició? Fàcil. Sí, clar. Però, Ah, per la temporada, igual no quadra. joder. Següent. Sí. Sí, perquè estic perdut, sí. Aquí és el més ràpid, Hi ha un jugador amb el que he compartit equip 4 cops. No? Però, a veure, sí, però posició no. Posició no. No. O sea, hi ha un jugador que no sóc cap de... Ah, ni cago en la Vidal, puta ni mare que m'ha parit. Maxwell. Cago en Déu. Sí. Ai, Cago en Déu. Però amb Digne no van coincidir al Barça. Clar. Va coincidir al PSG. El Paris Saint-Germain. Sí. Tio. 2 punts, no? pues Sí. jo no comptava que Digne va jugar al PSG, imagina't. Jo pensava que havia marxat d'aquí a No. l'Everton. No, de fet es va retirar el PSG. A l'Everton no va jugar. Digne va O jugar sea, a l'Everton. Digne ve del... O Digne sigui, ve del Digne no va PSG. jugar a l'Everton? Sí, Digne va jugar a després l'Everton. d'aquí... Ah. Sí, però abans de vindre aquí era de l'Everton, era del PSG. Ah, sí, no sabia. A la Roma, però s'ha dit pel PSG. Vale. Pues au. Tio, no em sortia L'altra Maxwell, l'altra pista és, ese jugador és Ibrahimovic. És Ibrahimovic, sí. Ajax, PSG, Barça y Inter. ¿Qué pasa, Adler? Vas a ver mi victoria en el Indismicios de hoy. Gracias por pasarte. Sí, però aquí ja estic Vale, me desconnectat toca a total. mi dir les pistes. No sé si començar pel difícil o pel fàcil. Bueno, Vinga, va, crec que són dispara. difícils els dos avui. Qué cabrón. Va, començaré per aquest. Vale. Soy argentino, pero de los aburridos. Será una condición sine qua non de la cantera de Newell's Old Boys. Maxi Rodríguez. No. Vaya regalada, vaya Joder, regalada. vaya triplazo que te has Ahí, tirado. Sí. Vaya regalada. No. Tira. Venga, jugué en la cantera de Newell's, pero debuté en primera con River Plate, en el que destaqué a ojos europeos. Un agüero. No. Vaya, dos triples he tirat de regal. ¿Vosotros penseu que ja fuera el Kun Agüero y diré que es difícil? Vale, pista 3, suposo, no? És difícil. Sí. Home, pues és ja sé difícil, qui no és. és difícil. No és difícil, és... Bueno, va, no tenim més triples, Ens anem jugant. Hola, bebé. Hola, bebé. A principios de 1999, ficho por el Atleti. Pese a ser centrocampista, marcó 6 goles, pero estos no son suficientes para evitar el descenso de los colchoneros. No em surt el nom. Joder. Uau, avui és un d'aquells dies en què no treuré noms mai, El Félix ha tornado a trabajar y se ha muerto. Se os ha colado un vagabundo. Sí. Dile que se ha feito de una puñetera vez. Encima con los pósters recortados del periódico del Mundo Deportivo. Va, siguiente. Venga, pista número 4. Cual rata, me voy recién consumado el descenso al eterno rival capitalino, donde juega mi primo Fernando Redondo. Y allí estoy, que no sabía yo que eran cousins, y allí estoy 5 temporadas en la época de los Galácticos. No és ese. No me puedo creer que no la estéis acertando. No sabía yo que eran cousins, A Manuel Redondo. Hòstia, tio. No em surt el nom. Espera. Idea, tio. No em surt el nom. Espera. És que em ve un nom al cap que no és el fill de puta de... Bueno, igual. El calvo no és.
Perquè no va jugar a l'Atlético. L'època de los Galácticos. Es más fácil del que hiciste tú la semana pasada, ¿eh? O sea, que Pedro García. Sí. Es que me está viniendo a la cabeza, sé que no lo digo, pero me está viniendo a la cabeza Esteban Cambiaso. Pero es que no me quito ese hijo de puta de la cabeza. No sé por qué Cambiaso. Cambiaso no porque es juega en argentino. Madrid. Pista, no es calvo. Pista, no es calvo. Ya. Última pista. Con esta la sacáis fijísimo. Mierda, que bueno, va, sí, por mí sí. Venga, Es tú, que no puedo. Félix. Va. Sí, va. He entrenado al cadete, juvenil, filial y primer equipo del Real Madrid. Solari. Uf, que ho he dit abans. Jo. El problema és que el Fèlix ha dit Scolari i tu has dit Solari, Víctor. I ho heu dit a la vegada. Jo crec que li dono el punt al Víctor, On vegis. És que no ho sé. És que això és de photo finish. Els dos heu parlat a la vegada. El Fèlix ha parlat... El Fèlix se l'ha escoltat. Vale? O Jo he escoltat, Jo he escoltat que també ho ha dit. Els dos heu parlat a la vegada, però el Fèlix ha parlat primer perquè a ell no se li ha mutejat. Com a tu, Vale, Víctor. pues ja està. Però ell ha dit Scolari. Ha dit Scolari? Clar, He dit Scolari i després Solari. clar. Però no sé si he dit Solari a la vegada que tu després. No. He dit no. Solari, el Els primer que he dit dos, és els Solari. dos... Si ell ha dit, si heu dit, si els dos hem parlat a la vegada, ha guanyat ell perquè jo m'he equivocat. de- Si jo fos el Cristian Ja està, dona-li Galvez, amb ell. si jo fos el Cristian Galvez, el punt seria pel Víctor, Dona-li amb ell que jo he fallat la primera paraula. Vale. Ja està, no té problema. Vale, el Fèlix ho accepta amb esportivitat. Punt pel Víctor. Deportivitat. Ah, Pues- quina cagada. Te toca, Fèlix. Vinga, va. Bueno, va, vinga. Vinga, primera pista. Els Vaig músculos... néixer... No, vaig néixer Això a no. Sevilla abans d'ahir va fer 40 anys. S'ha entès, no? El que m'ho mutat. Sí, Segueixo, no? sí. He jugat a un dels dos equips de la meva ciutat en dues etapes, a més del Celta de Vigo, Valladolid, Les Palmes o Granada. Vol dir que n'hi ha més, però que aquests són els grans. La luz es el Celta. Levantaos. Espera, Et torna a dir, sisplau? Vaig néixer a Sevilla abans d'ahir va fer 40 anys. He jugat a un dels dos equips de la meva ciutat en dues etapes, a més del Celta de Vigo, Valladolid, Les Palmes o Granada. Buah. Siguiente, por mí. Tinc un parell de noms al cap, però no me l'heu jugat. Segueixo? Sí. Al meu palmarès hi figuren una Copa del Rei i una Copa de la UEFA. Valladolid, Málaga, no. No. No, Valladolid, Valladolid, Celta, Las Palmas. Celta, Valladolid, Les Palmes i Granada. Te les he dit en ordre. En ordre de què va estar? Sí, Celta, Valladolid, Les Palmes i Granada. Bueno, i l'equip de la ciutat? Home, clar. Però si te les he dit en ordre, no és. Quins són els títols que has dit? una Europa League No. i una Copa del Rei. Claro, és que... Europa League, Europa League. Claro. Jo estava pensant en un, però no pot ser perquè no, o sigui, ha de ser l'altre equip, per collons. És que serà un random d'aquests. Que cabron. Amb aquesta potser la traieu, si teniu memòria. Vinga. Espera, Segueixo? Bueno, va, sí. Una actuació estel·lar meva va privar el Barça de Guardiola d'un trofeu.
és la Copa del Rei, Sí. però no me'n recordo què va ser. El primer trofeu per Guardiola és culpa seva. A veure, la Copa del Rei, quin fill de puta ens va arruïnar la Copa? A quin equip? A Sevilla. Per davant es trobeu qui és aquest. Torna-hi els equips. Sevilla, Celta de Vigo, Valladolid, Las Palmas i Granada. Fa 40 anys. No, ha fet 40 anys, o sigui, té 40 anys fa 2 dies. Sí, ja. Està retirat. Sé qui és, però no em surt el nom. La última, si vols. Per mi, tira. Espera, Jordi? no. No tiro. No me'n recordo com és el nom de pila. Digue'm el cognom i te'l durem com a bo. El porter aquell del Sevilla, el Sòria. Hòstia puta. Fora. No. No, però no és el Sòria, és l'altre. És l'altre. Triple fora, Jordi? Ja. És que sé que és el porter, un porter del Sevilla. Me cago en Mira, la tio. puta. Ara. Sergio Rico. No! Com No. que no? Com que no? Hòstia. Quan us el digui direu, hòstia, aquest. Vale, vinga, va. Quina pista és? Quina pista estem ara? No, ara la cinquena. Vale, va, sí, clar. De la pedrera sevillista vaig desbancar el millor porter de la història del club hispanec. Coño, sí, però era el fill de puta, sí, coño. Si és que si no sabeu el nom, però sabeu qui és. Clar, no era ni Sergio Rico ni David Soria. Quin és el... Ja sé qui és. Anava de groc vestit i va fer la puto partit de la seva vida. Sí. I va desbancar a Palop, però és que no em surt el nom. Celta... Valladolid. El Celta, l'has de treure pel Celta. Perquè Sí, també ja, va ser ja. important el Celta. I bastant... O sigui, va ser mig llegenda del Celta. És més, va fer una entrepartides contra nosaltres amb el Celta a l'any següent, que dius, hòstia, aquest tio és Van der Sar. No és el dia aquell que perdem 4-1 o 5-1 a la Mercè? No, això és més endavant. Ell fa el partidàs amb el 2012, me sembla. Sí, el 2012 no em La parla. Mercè és el 2016. 2015. 2016. No em surt. Dona alguna pista. No sé quina pista donar. A veure, si no l'encertem, guanya el Fèlix. Porta el pelo de pincho. Sí. De fet, crec que encara porta el pelo de pincho en 40 tacos que té el senyor. Que no ets Xavi Hernández. Quina ràbia, tio, quina ràbia. A les Palmes. Es va retirar a les Palmes. Jo no sabia que era sevillà, però és que no em surt el nom. Inicialment, crec que és sevillà, però al lloc on he buscat, un m'ha sortit Madrid, que no m'ho crec perquè és això que posen quan no saben d'on és, posen Madrid. I l'altre me posava Sevilla i entre parèntesis París. No, França. Sevilla, França. Molt bé. Sevilla, Però en França. teoria és sevillà. Sí, a tot arreu on t'he buscat Sevillà, però hi ha dos llocs on em posava Madrid i l'altre em posava Sevilla, França. Ho tinc molt a prop. Pots dir la primera lletra del seu nom. Javi Varas! Javi Varas. Que cabron. Hòstia de Déu. Javi Varas. Tio, uah. Que cabron, és que va ser l'època aquella que veia 3 porters sortint del Sevilla, més o menys, tio, quina ràbia, tio. Que cabron, que bé. Vale, em toca. Jornada molt apurada, Sí. Anem... Let's go. 2, 1, Voy, 1. Joder, Javi Varas. Vinga, va. Tiro? Sí. Adelantes. Ui, espera. Empecé a Que s'ha acabat la cançó de l'Indismicius i... Pirim, pim, pim. Us he dit que avui la vam estar veient el Sabriana el xitxat també. Sí. Venga, ya está. Empecé a desarrollar mi actividad en 1899, pero me fundé oficialmente el 15 de mayo de 1910. Venga. 1899. Què has dit? 1910. És un club. Sí. Per FIFA clubs. Ara que no en faig.
1910. És fàcil, és a dir, no és difícil aquesta. Espera, Home, a veure, si ho traieu a la primera, vamos. El Cádiz Club de Fútbol. És triple? Sí. Pues no. Però és del 1910, crec, Hauries d'haver dit que no. Si és del 1910, perquè la teva va fer 112 anys, però hauries d'haver dit que no. Si te preguntes si és triple... Vale. Bueno, disparo, Des de la temporada 2010-2011 no estic a la primera divisió i no és una plaça que suele frecuentar. És a dir, no sol que estar a primera divisió. Però he estado. Des del 2010? Sí, 2010-2011. Hércules. Sí. No. ¿No? No. Dos triples, Ojo. Ojo, dicen por el chat, que no digo yo, Numancia. No, Chris. ¿La Chris? Joder, Chris. No vale mirar, No vale mirar en... No. En bucles, No. Disparo, Es que ahora fliparé. Disparo, la Real Sociedad, perdón. Mi mejor jugador ahora mismo es David Otto. Vete a tomar por culo. Hijo de puta. David Otto. No, aquí son cabrones. Venga, Eleni Herrera. Puta. Estoy entre dos. Ojo. Estoy entre dos. Pero no te la puedes jugar. No me puedo tirar el triple. Hijo de puta. Seguramente es un dels dos. Ese que has dicho, Chris, es uno que tengo yo en la cabeza. Vale, spoiler. No. Bueno, pero si está bien ella, llavors nosaltres què fem? No, al final, si encerta, ¿qué? Pero no puede ser. No, deja. Chris, si lo acierta, no te lo juro que mañana le pago 100 euros. No puede ser. No puede ser el Recre, porque el Recre es el decano. Entonces, tiene que ser. Es 1886, si no me equivoco. Entonces no puede ser. No, 89. 89, vale. David Otto. Vale, me callo. No, tira. Tú dispara. Es que yo me sorprendería mucho si lo acertaras. Venga, tira, va. Els meus colors són el cafè, el blanc i el vermell. Sant Pauli. Sí. Ai. Qué cabrón, ens tenies aquí a Espanya, fill de Ahí puta. està. Fill de Ahí puta. està. Quan ha dit el cafè, diu, ja està. Va estar a punt de pujar, l'any passat. Sí, però vaig llegir l'altre dia una entrevista que no volen pujar, tio. Que volen ser progres, però sí, perquè diuen que si pugen, clar, ja tenen que començar a invertir... Ja veràs com si pugen, no diuen que no a la plaça. Claro. No queremos subir. No, es que somos... No. I l'última era resido en la ciudad de Hamburgo. Resido en la Després ciudad de donaran als pobres, si volen, però... La pasta per mi. Hi ha una cançó molt totxa del Sant Pauli, Sí, la de Talco. la de Talco, que està molt totxa. Fèlix, 2 punts, no? Sí. Ojo, està molt igualat, Però molt igualat, De fet, jo sé... Me sembla que tinc un disco de Talco. No. Jugarem. Vale, pues venga, vámonos a la cinquena cinquè personatge del club. He jugado, bueno, es una persona, va. He jugado en 4 equipos europeos de renombre, aunque solo conseguí ganar una UEFA. Perdón, aunque a nivel europeo solo conseguí ganar una UEFA y 2 Supercopas de Europa con los 2 más pequeños. Los 2 más pequeños? És a dir, he jugat a 4 equips grans d'Europa, però els únics títols europeus intermitjos que he guanyat, els he guanyat amb els 2 petits. Que no són petits, que són intermitjos també. No, que són medianies. Supercopa d'Europa, suposo. 2 Supercopas d'Europa i una UEFA. 2 Supercopas d'Europa i una UEFA. Espera. Bueno, joder, hermano. Crec que l'equip ja el tinc, però dispara. No, a ver, un equipo no ha ganado las 2 Supercopas y una UEFA con el mismo equipo, Okay. Entre estos 2 equipos se reparten los 3 títulos. Vale. Bueno, crec que un equip ja se'n va jugar. Pista 2.
Fui la cabeza de uno de los equipos más potentes de Europa a finales de los 80, aunque siempre se me resistió la Copa de Europa. Su puta madre, tío. No, entonces no lo tengo. Por mí dispara, aquí ya han perdido. Espera. Fui la cabeza de uno de los equipos más potentes de Europa a finales de los 80, aunque siempre se me resistió la Copa de Europa. Joder, és que me sembla que tinc l'equip, però me falta el jugador. Fui la cabeza. Va ser l'estrella. Venga, Emilio Butragueño. No. Jo estava pensant també en la quinta del buitre, però no... Ah, Esteu llunyíssim. Ja. Bueno, pues ja he llunyíssim. metat el triple. No, llunyíssim no. Home, per època no. No, perquè ara ho veureu. Me llamo como uno de los tribuneros, aunque todos me conocen por un diminutivo. Pista, és en un altre idioma. George Best. No, estaba ya más frío que... Ya, pero es que no. Una pregunta. Aquí por fechas me pilláis. Una pregunta, Jordi. Sí. Me llamo como un... Torna a repetir. Me llamo como uno de los tribuneros, aunque todos me conocen por un diminutivo. Pista, el nom és en un altre idioma. És que un altre idioma només pot ser el teu. Perquè Fèlix i Víctor no tenen traducció. Pues ja està. Millor Víctor és amb K, però poco más. Víctor Krum. Hòstia, que no serà Vale, Víctor con K. us heu tirat el triple els dos. No, vale, sí. Jo sí. Quin triple... Ah, sí, un Butragueño. Vinga, va, pues tira. George Bush i Jeff Bush. Venga. Ara, per això us deia lo del quinta del buitre. Jugué en el Barça y en el Madrid, aunque tuve la extraña manía de fichar por ellos cuando se acababan de desmontar unos de sus mejores equipos. Allí. Correcto. George Jika Haji. La última pista era: he llevado la 10 en todos los equipos en que he jugado, algo normal para el Maradona de los Cárpatos. Vamos, hostia. 2 puntitos para Víctor. Ojo com està l'Indismicius avui, Està empatat, no? Víctor 3 punts, Jordi 3 punts, Fèlix 2 punts. Quantes preguntes? Només quedo jo, no, per parlar? No és cas, o sea... A no ser Bueno, que... a no ser que no l'encerteu, Sí. en el cuyo caso punto para mí, empate 3, El que no ho encertem si no és Víctor Espárrago. Vinga, tira. Va. Dispara. Vinga. Els meus colors són el fúcsia... Nat a l'Alcúdia el 9 d'octubre, dia del País Valencià, de 1963. És un enfermo mental. És que he vist que havia nascut el 9 d'octubre, diu, que guapo, és valencià i va néixer el dia del País Valencià. A l'Alcúdia. L'Alcúdia també està a Mallorca. Sí, però és València. Qui és de l'Alcúdia? Vale. Carl. No crec. És que crec que no és, però... És igual, tira, dispara. Segueixo, Jordi? No seràs tan perríssim de... No crec que siguis tan perro de no... Vale. No dic res. Exjugador històric del Superdeport, tot i que se'm considera llegenda, al meu club de tota la vida. És una llegenda de merda amb un club de merda, O sigui que tampoc... Penseu que és aquí... Hòstia, és que... Valencià. Jo crec que és català. Pista. No és català. O sigui, si va néixer a l'Alcúdia no és català. Cara. Vull pensar que ja tinc un jugador al cap, però crec que és català. És que és valencià al Superdeport. Un valencià al Valencià al Superdeport. Superdeport, me cago en ma puta mare. I vaig fer el puto 11 del Superdeport. Això tenia que saber-ho, hòstia. No Però era bueno. titular. Ah, clar, no pot ser que dic jo perquè és de Terrassa. Espera. Inciso. Al Superdeport
o el Depor de la Champions? No, Superdepor, no l'Eurodepor. Superdepor. Vale. A mi amb això no m'enganxareu. Vale. No, perquè... És que... Vale. Sí. Vale, Vale, això va a l'Eurodepor. Superdepor. Jo estava a l'Eurodepor, Següent. En l'època de Jukic. He entrenat el meu club en més d'una ocasió. El teu club? Buah, tio. Entenent el meu club com el club de la meva vida, que ja et sabeu tots qui deu ser, suposo. No pot ser. No? Me refiero... o sigui... He entrenat el meu club en més d'una ocasió. El meu club et refereixes al... El club històric aquest de mierda que dius. Jo no dic que l'equip sigui de mierda, però bueno, és un... No és un... És que he dit que és un exjugador històric, però clar, és un exjugador històric que no és un exjugador històric del Bayern de Múnich. És a dir, no el coneixen per Europa, com qui diu. Ni per Europa ni a sa puta casa, segur. És Boro del Valencia. No. Tira. Siguiente. És Boro del Valencia. Salvador González Marco Boro. Que ets un Es perro. Boro del Valencia. Qué cabrón. Es Boro. Oye, no te puedes tirar triples así, ¿eh? La próxima vez que hagas esto, triple, ¿eh? ¿Cuenta? Qué perro. És Boro, que cabrón. Mira, t'anava a dir... Jo jugo en el Superdepor. O en el Superdeport. Saps en què he pensat a la primera vegada que has dit? Com es deia aquell que era director esportiu del Barça, tan liante valencià? El Pegajugadors. Sí. El Pegajugadors. Com es deia el Pegajugadors? Sí, joder, el Ramón Plana. No, el... No. ¿Te puedes estar? Robert Fernández. Sí, El Robert Fernández. Claro, dic, no serà tan perro de posar un director esportiu. Literalment has sigut tan perro de posar un director esportiu, però d'altra manera. La següent pista és, en 7 temporades que he entrenat, només he guanyat 22 partits. Hòstia puta. Però és que has entrenat el 2006, partits. 2008, 2011, 2015... A Mestalla se'n podria considerar un comodí pel València Club de Futbol. Vale, Fèlix, quina pista era? La tercera. Pues 3 punts pel Víctor. Amb un triple guarro fent bandeja, fent així. Des del mig del camp. El triple de... O sigui, el tapón de... Com es deia aquell tapón que es va fer, joder? Pues amb la tonteria... Amb la tonteria el cabron s'ha distanciat bé en l'últim moment. Jo el té. I torna a estar a una distància bastant prudencial. Vale. Se viene títol, eh? Normal que queden 1000 jornades encara. Sí, recordo la puntuació final del dia d'avui. Víctor, 6 punts. Jordi, 3 punts. Fèlix, 2 punts. És a dir, s'amplien distàncies. Víctor, final, 26 punts actualment. Jordi, 20 punts. Fèlix, 13 punts. Fèlix, t'estàs despenjant d'una manera... I quan guanyo d'un punt. El Víctor ja torna a estar duplicant el Fèlix. Vale. Bombazo Mbappé. El contrato del PSG solo son 2 años y no 3, como se dijo principalmente. El tercer año se activa solo si quiere Mbappé. Noticia de última hora. Notícia d'última hora... De qui? Mbappé. No, però qui ho ha posat això? Quin és el diari que ho ha posat? Chiringuito. Notícia d'última hora també, Equador està a un passo de quedar-se fora del al carrer, ho he vist. Però què ha passat? Qui ha parlat? O sigui, ha parlat algú? Estan els gilipolles dels peruanos durant... No, peruanos no, els del Pasillo, no són? Estan els del Pasillo durant pel cul, perquè hi ha un tio... Els xilenos dels collons. Hi ha un tio de... Hi ha un sud-americà que no és tan sud-americà com pensen. Llavors, no eres ecuatoriano, eres colombiano. No me'n recordo qui polles és. Ja m'explicaràs. Això tots iguals. És que tu els veus a control de duanes i tots porten peix d'aquest amb paper de plata. Byron Castillo. Això, mira, això li vaig escoltar dir un dia al Jordi Costa. Si el dia que jo em jubili m'aniré al registre civil de Colòmbia a treballar. A divertir-me amb els jocs. Com el... Hòstia, com es deia? Això ho va dir el dia que va guanyar una etapa del Tour al Jarlinson Pantano. El Jarlinson Pantano. Vale, doncs ja ho tenim. Anem directament a la secció del Fèlix. Ja? Home, sí. Per cert, veu veure ahir, inciso, l'escàndalo al bar de la Juve? No. Què ha passat? El gol de Milic està... em sembla que és Candreva, que talla el fora de joc, però per 2 metres. I la línia, quan la tira... 32, 33. I quan tiren la línia, se n'obliden d'ell. Està al córner
I és a dir, és com... Però que a Milic li treuen la segona groga per treure la samarreta, l'expulsen, treuen targeta vermella també, em sembla que l'entrenador... Bueno, un pifòstio, i clar, jugueu empatados. Sí, Si no, no l'has empatat, claro. clar, és guanyat. És que el Mojijate 2.0. Quin asco, tio. En fi, ja està, fins aquí. Puta Juventus, des d'aquí. El també- Real Madrid també- d'Itàlia. El Real Madrid d'Itàlia. I el Calciopoli no... No podem... Mañana y siempre con el Barça en el corazón. No hi ha res que m'enxitxi tant com aquesta puta cançó, de veritat. És que ojalà la UEFA digués, vale, cambiamos los himnos, va. La Champions ara és aquest himne. Tu saps com cantaríem al Camp Nou aquesta cançó? Bueno, Fèlix, què ens portes avui? Rapidito, que són les 12:23. Com avui he anat una miqueta tard, intentaré anar picadito. Avui compartiré amb vosaltres una secció que tinc pensada des de dimarts, però que per variar m'he posat a fer avui a les 2 de la tarda, tot i que havia quedat a les 5 de la tarda i he hagut d'anar de pressa i corrent per variar. Vinga. Soc el Bartomeu el dia que el PSG va aparèixer amb una comitiva que, a més de Leonardo, incloïa un Alkelaifi que va tenir aquesta conversa amb Bartomeu. Espera, que l'he escrit. ¡Hey, Nasser! ¿Te has cortado el pelo? Mírame bien, Josep María. Ah, ya sé lo que es. Te has vuelto el hombre más grande del mundo y estás recubierto de billetes. 222 millones. Esa es la conversa que tenen Lenny i Homer Simpson quan és tonto. Bueno, total, que no sé fer les coses i sense posar-me un petardo pel cul. Aquest teatrillo l'he fet per guanyar temps, però clar, jo no sabia que arribaria tardíssim. Avui us parlaré d'una persona que és tan plana que tothom pensa que l'odia, quan en realitat el que li tenen més que res és pena i fàstic. Avui parlaré de Robert Moreno. O Robert Moreno, com li agrada que li diguin, perquè és gilipolles. El usurpador. Usur. Un home que no content en posar-se a si mateix, n'estic segur que va ser ell mateix, un mote que no era més que la traducció a l'anglosaxó del seu propi nom. Com els que es diuen Ruben, Com els quinquis que es fan dir Ruben, Sent nascut a l'Hospitalet de Llobregat. Una localitat bressol de respectades estrelles internacionals de futbol com Adama Traoré, Juanjo Ciércoles, Quique de Lucas o el nostre estimat Jordi Alba. No content amb això, va decidir ser el Fernando Alonso de l'Esport Rei i fer pena a cada equip al que va anar des de que es va separar del seu Flavio Briatore. Retira-ho. Des de que es va retirar del seu Flavio Briatore particular, que li va donar un nom gràcies a un equip legendari, Luis Enrique Martínez García. Retira-ho. No estic Fernando Alonso ha tingut mala sort. Mala sort amb les seves... Durant 15 anys. Robert Moreno és inútil. Robert Moreno no estic comparant Fernando Alonso perquè Fernando Alonso dels 3 millors pilots de la història de la Fórmula 1. Retira-ho. Si no vols que el següent Tribuneros el faci un maniquí. Almenys també sabrà llegir la seva secció. I fer teatrillos llegint. Que te podries preparar els teatrillos sense llegir, cabron. Tira. ¿Puedo seguir? Sí. Bueno, ja sabeu tots com van això, no? La trajectòria comença... Bueno, una trajectòria que comença aprofitant que l'home que t'ha fet gran li ha passat una cosa horrible, no pot anar pel bon camí pel bé de la humanitat. Bé, aquest desgraciat es va apoderar del seient de Luis Enrique, com tots sabeu, el 2019, i aquell mateix any se'l va encarregar quan Lucho va decidir que es tornava a veure capacitat per recuperar les regnes de la selecció espanyola una vegada es va veure força de tirar endavant del que li havia passat. Que de fi és una cosa molt dolorosa. La primera mesura que va implementar Luis Enrique quan va arribar a la selecció en la seva segona etapa va ser una desratificació tal com hi havia fet amb Jordi Alba en la seva primera etapa. Bé, oficialment Robert Moreno ja no té el paraigües de l'Asturià i s'ha de buscar les garrofes ell solet. On va Robert Moreno? Mónaco. A Mónaco. A Mónaco es fixen en el segon d'un dels millors entrenadors del món en aquell moment, i per mi encara ho és,
i li confien un equip que, amb grans jugadors com Cesc Fàbregas, Bakayoko, Slimani o Adama, va setè a la Liga 1, que és una lliga de mierda. Res millor per resumir el pas de Robert Moreno pel Principat que dir que va ser destituït el següent estiu, després de deixar el Mónaco, que va agafar en 7ª posició, en una perfecta 9ª posició, darrere d'equiparros, també s'ha de dir, com l'Estrasburg, l'Angers i a 4 posicions per darrere de l'Estat de Reims. Quina temporada, perdó, va estar al Mónaco? 2019. Ai, no va coincidir amb una altra puta rata com Jordi Mboula, perdó. No, Jordi Mboula va l'any següent, me sembla, 2020, sí. Que ho hem de buscar. On està el Jordi Mboula, que el vaig veure El Racing de Santander. És veritat. Bueno, una vegada destituït del Mónaco, va estar tota la temporada 2020-2021 sense equip, que no va poder agafar ni pasta del CP, el pringadíssim, perquè li va pillar la pandèmia en puto paro, que se joda, i no va poder acudir al seu bon amic Luis Enrique perquè li havia clavat un punyal per l'esquena. L'estiu del 2021, el Granada va donar-li l'oportunitat de reprendre el projecte de primera divisió que s'havia torçat després de que al final de les últimes jornades de la temporada anterior, 2020, només va aconseguir fer un punt dels últims 15 i va perdre les opcions europees, tot i que va fer 46 punts i es va salvar 5 o 6 jornades abans del final i va acabar 9è. O sigui, és un Granada que tampoc esperis que sigui una bèstia, saps? Bueno, Robert Moreno va tornar a aquesta confiança deixant l'equip amb 24 punts a la jornada 26 en 17ª posició, jornada en la que va ser destituït. El Granada no va ser capaç d'aixecar el vol i va perdre la categoria gràcies a l'actuació de Robert Moreno. Actualment, qui entrena Robert Moreno? A Dazón està, em sembla, no? Exacte, a ningú. Ningú vol Robert Moreno, es troba sense equip, és un fet que no ens sorprèn a ningú, si tenim en compte que és un home que defineix la seva trajectòria, i això ho he vist en una entrevista avui que l'hagués arrencat al cap, es defineix a si mateix com he llegado hasta aquí por las horas que he dedicado a la lectura. Després d'escoltar aquesta frase, m'ha vingut al cap. Sabeu el personatge aquell de la Casa de Papel, que és odiós, no l'he vist. I després el No has vist la Casa de Papel? Tu l'has vist, Víctor? Sí. Saps aquell que sempre l'està liant? El El gilipolles Denver. aquell? No. El que és... O sigui, que és un segrestat. Sí. No sé com se diu. Arturito. L'Arturito. Pues m'ha ve al cap l'Arturito, perquè després me va sortir també un anunci a l'Instagram d'aquest tio llegint, saps? Allò que fan els llibres llegits, saps? I és Jomus, l'Arturito. És Jomus? És que Bueno, està claríssim. és bastant heavy fet al València, mola full del València. És que està claríssim, és que és gilipolles perdut. No sabia que era valencià, però mira, Sí, és que pues, li pega això sí que ho sabia com jo. vamos. Bé, doncs, és el que me recorda aquest Arturito quan escolto parlar del Robert Moreno. Bé, Robert, com collons vulgui que et diguin, segueix llegint, però no t'oblidis de buscar feina, que estàs a l'atur, i Luis Enrique no et podrà venir a salvar aquesta vegada, que al novembre té una cita a la que tu no hi aniràs perquè ets un tenidor futbol. Bravo. No sé cuál es la cama del señor José. Merlin, Harry Potter no son ríos y todo. ¿Cómo yo tengo que explicar? La máxima expresión es poder ser recibido por su majestad el rey, ¿no? ¡Cago en mi puta! La rueda de prensa. Venga, que no hay rueda de prensa, Víctor. Vamos allí. Bueno, hoy vengo a rendir homenaje a la Isabel II en su muerte. Por lo tanto, vamos a hablar de un equipo inglés. Vamos a hablar del Arsenal de los Invencibles. Isabel II es Lizzie, que es Gina Box. Sí, Lizzie Gina Box. Sí, y Gina Box. Vale, era por Star Trek. 2 metros bajo tierra. Gran serie. Bueno, vamos a hablar del Arsenal de los Invencibles. Corrió la temporada. ¿Sabéis en qué temporada fue? 2003-2004. Exacto, porque en verdad mucha gente se piensa que es la que pierde la gana final de la París, Champions. no. Era Exacto, anterior. pero no, es la anterior. Que bueno, cuando el equipo más... Si es de 2003-2004 no es la anterior. O sea, es la anterior a la anterior. Exacto, es la del Oporto Mónaco, la final de la Champions del Oporto Mónaco. Exacto. Es cuando el equipo más loser de Inglaterra se alzaba con la Premier League después de terminar la temporada sin perder ningún partido. 26 Solo victorias. por... Espera, más loser de Inglaterra, solo por delante de su gran vecino del norte de Londres, también en Tottenham Hotspur.
¿Habéis visto lo de la colonia? Del Arsenal que detrás tienen los títulos y la del Tottenham tiene el escudo. Tiene escudo. Porque no pueden poner títulos. T2 UEFA y una recopa, ¿eh? Estupendo, como español. No, bueno, hay una especie de español. Pero bueno, 26 victorias y 12 empates, unos números de campeón, con los que hizo 90 puntos, quedando así líder de la Premier League. Al ser el campeón, esto es una curiosidad que yo no lo sabía, que al ser el campeón invicto de la Premier, le dieron una versión especial del trofeo de la Premier que era dorado. En vez de ser un trofeo normal, era un trofeo dorado. Qué bueno. Sí. Eso es que debía haber alguien en la federación que era el Arsenal, ¿eh? Porque eso le pasa al Leicester y le dan por culo. Sigue. Pero bueno, aun llamarse los invencibles, podemos decir que no fueron tan invencibles, ya que en Champions se los esperó el Chelsea en cuartos de final, en la FA Cup pierden en semis contra el United y en la Copa de la Liga pierden contra el Middlesbrough en semis de la Copa también, que el Middlesbrough era quien ganaría esa Copa e iría a la UEFA. Y entonces, perdería la final contra el Sevilla. Sevilla que vestía con la camiseta de Stevenson. No. No sé qué. El Middlesbrough no, porque es la temporada buena. Claro, el Middlesbrough de un icónico jugador ex culé como es Borocenden, que jugaba en ese equipo. Sí. Pero bueno, mucha gente del mundo del fútbol se acuerda de ese equipo porque hizo historia. A punto estuvo el Barça de Valverde de igualar el récord. Recordemos que el... Gracias al cielo que no. Contra el Levante. El Levante, ¿no? Fue el que nos quita 5-4 contra el Levante. 5-4. Nos quitan la imbatibilidad. Pero bueno, vamos rápido a repasar el 11 de ese equipo histórico. En portería, Jens Lehmann, que tiene dos imágenes para mí cruciales en el mundo del fútbol. Una es la expulsión en la final de París, que todos recordamos. Y la otra es cuando se sacó la chorra en mitad de un partido para mear porque tenía ganas de hacer pipí y no se podía ir al lavabo. ¿Recordáis ese momento? Yo me encanta, no me acordaba. Espectacular. En el lateral, Lauren. Bueno, jugador normalito. Por cierto, antes que nada, ¿hubieses expulsado a Alemán o hubieses dado gol? Esa expulsión. Yo hubiese dado gol, pero prefería que el Barça se quedara con 10. Vale, sigue. La expulsión a largo plazo es más dolorosa que a largo plazo, pero quién sabe lo que hubiese pasado. Venga, sí. Bueno, sí, al final igual al Munia no se traga los goles. Claro. Que se tragó. O sea, igual Lehmann no se traga los goles, que se traga el Munia. Bueno, Lauren, que normalito, al final aquí tampoco había mucho que decir. Eso sí, dos bichos en el central, como eran Sol Campbell, conocido en la comunidad FIFA como el Mamut. Sí. Bueno, Sol Campbell, el Figo del Arsenal, Sol Campbell sale de la cantera del Tottenham y se va al Arsenal por una morterada de dinero. Siendo capitán del Tottenham. Tampoco mejoró mucho la cosa. Después el hermano de Yaya, Kolo Touré. Siempre recordaré en el Mundial. ¿Qué Mundial es? O una Copa África de estas de ya. No us recordeu això? No. A l'aeroport cantant, no? Era la de Colo. Y después de ya. Era pues no brutal. No he escuchado nunca. Pues mireu-lo, sembla una danza de la lluvia, però ben feta. Ja, el racismo. No, jo no he dit res, que sembla això, joder. És com quan vam presentar, aquí va ser era un jugador de color del... És que no sé si era del Barça o del Madrid, que van tota la penya, tio, tots vestits de... Ara és igual, perquè no me'n recordo. És que no sé si va ser Dembélé, però crec que Dembélé no és. No, Dembélé va amb els 4 col·legues. No, qui va ser, tio? Però és que això fa poc. Aubameyang, pot ser? ¿Pero presentación de qué? ¿Pero qué pasó? Cuando lo fichan. ¿Sí? ¿Este año? Es que hace un par de años. Este año o entonces no, entonces Dembélé no puede ser si es este año. Sigue. Que no me... Bueno, es igual. No, pero es que no me acuerdo. ¿Pero qué pasó? Eso, que viene toda la familia, que va vestida, pues, joder... no fue el... ¿Cómo se llama? El sofá de la renovación, es que... No fue... A ver, primero que puede ser que sea la boda de Dembélé. Y segundo, no, eso seguro no. No fue el que se mareó en la presentación de Madrid.
No, ya sé quién es. Y no es ni del Barça ni del Madrid. Pione Sisto. Sí, es verdad. En el Sí. Pione Sisto, chaval. Que van todos en taparrabos a la presentación. Que es la polla, tío. Es que jefe. Joder, justo Hostia, ¿dónde está en verdad, Pione en verdad, justo lo contrario que taparrabos, cabrón, pero vale. ¿Dónde está Pione Sisto? Pione Sisto se fue mal, de hecho. Pione Sisto está en Bélgica, si no me equivoco. Jugó la Eurocopa, ¿no? Pione Sisto con Dinamarca. Sí. Sí, me aclaro. Ahora mismo está en el Midtjylland, jugando Champions, de hecho. O Joder. UEFA, una de las dos está jugando. Bueno, Champions sigo. no, porque me parece que Michalén no está En el otro lateral, un histórico del Chelsea, aunque destacó mucho en el Arsenal, Ashley Cole. Sí. Bueno, lateral bastante contundente. Sonó muchos veranos para el Barça. El bueno de los Cole. Sí. Estaba el malo de los Touré y el bueno de los Cole. A mí me gustaba mucho, la verdad, y con el Chelsea nos hizo bastante daño. En el Chelsea de Thor, de Di Matteo, estaba este cabrón. Mayor. Bueno, sí, eso sí. De hecho, ahora creo que estaba por Estados Unidos. Estuvo hasta hace nada sin... La Roma, no, estaba en la Roma. Estuvo hasta hace nada, hasta hace un par de años. Pero llevó Mourinho a la Roma, puede ser, sí, ¿no? Sí, creo que sí. El Dani Alves de la Roma. Sí. Centro del campo para Gilberto Silva, brasileño leñero. Todo el mundo le quería, a Gilberto Silva en esa época. Todo el mundo quería a Gilberto Silva en su equipo. Pero como repartido, hijo de puta, Sí, y luego para mí un bicharraco y un jugadorazo que creo que no ha tenido la dimensión suficiente en el mundo fútbol, Patrick Vieira. Me parece un jugadorazo. O sea, el primer mediocentro moderno, por así decirlo. Sí, pero, o sea, Patrick Vieira ya está subidito también. O sea, es muy bueno, pero tampoco le hace falta más propaganda. Patrick Vieira, yo creo que ha tenido suficiente de cartel. No creo que se le haya dejado de decir nada de lo bueno que era Patrick Vieira. Hostia, no sé, no sé. Es que está muy a la sombra de Zidane, ¿eh? Sí, también, ¿verdad? O de Makelele, y de Makelele, por ejemplo. La gente recuerda más a Makelele que a Patrick Vieira. Pero el problema que tiene Patrick Vieira es que no jugó en el Madrid. Y que no tiene un rabo de 30 centímetros como Makelele. Eso sí. Luego, en una de las bandas, Robert Pires. Jugador intermedio bueno, un intermedio clase media. Clase media que luego estuvo en el Villarreal. Se la saca. Claro, es que en el Villarreal yo no sé cómo consigues ese fichaje. El Villarreal es que el Villarreal ha fichado unas bestias. Sí, en teoría de capa caída. Es que Riquelme, con Riquelme, con Forlán. Es que, claro, es un equipazo. La dirección deportiva del Villarreal se la ha sacado bastante, muchas veces. Bueno, la delantera formada por Fredrik Ljungberg, sueco. Te lo encuentras por la calle a Fredrik Ljungberg y te cambias de acera ni que sean las 3 de la tarde. Sí, se parece a Kane de la WWE. Exactamente. Queda feo de decir, pero yo creo que Ljungberg es mejor que Larsson. Ljungberg es mejor que Larsson. Hombre, yo creo que en mi opinión, ¿eh? En mi opinión, Ljungberg es mejor que Larsson. O sea, a nivel futbolístico. A Larsson, yo quiero a Larsson muchísimo más que a Ljungberg por cuestiones obvias. A nivel mejores jugadores de la historia del país. Yo creo que Ljungberg está ahí, ojo, con Ibrahimovic. Porque Ibrahimovic tiene muchos cartelitos y muchos hostias, pero tampoco es que salta mucho. Tío, Cristiano salta más, pero... Ya la ha cagado. O sea, lo de Larsson aún se lo compraba. A ver. Lo de Ibrahimovic no te compro. Ibrahimovic, el problema es que va a tener que aquí van a malament la cosa. Però si aquí hagués estat com Lewandowski, chaval, ens feien palles amb Ibrahimovic. Sí. Però és que aquí no venia un Lewandowski. És un pavo que ell sol manté un equip de merda com és el Milan. L'Inter, el Milan, hòstia. Sí, però no els manté. Els fa competitius. Venga. Els fa competitius. És un tio que li fotien pilotes llargues i ell sol es buscava la vida. O sea... Ja, però això també ho feia, no sé. O sigui, no, això no vol dir ser competitiu, això vol dir ser molt bo. Cristiano Ronaldo, Això vol dir ser molt bo. Però Cristiano Ronaldo,
Cristiano Ronaldo portava un equip de no competitiu a guanyar Copes d'Europa. Sí, però és que no és el mateix un Madrid amb un dineral que un Milan de capa caïda. Ibrahimovic a la primera etapa PSG Rico, hòstia, recordo que ell solet fot fora el United, em sembla que és. No sé, jo crec que el problema que ha tingut és, bueno, que la Boca l'ha perdut molts cops. Sí. Que fa dos partits dolents i com no deixa de ser un fantasma, pues, la dimensió de les cagades són molt més grans. Sí. Vinga. L'altre jugador que tenim és un espectacle, un tio que no va sortir d'allà, és a dir, és un tio que té el seu públic, que ho feia tot molt maco, Dennis Bergkamp. És a dir, un jugador elegant. Highlights, un senyor de highlights. Està bien, però el tremendo... Vaya, hombre, ara Dennis Bergkamp és highlights, Ibrahimovic no. No és el mateix. Vaya, hombre. No és el mateix. Un tio que té por a volar no pot ser futbolista professional. Aquest és el problema de Bergkamp. Paga't un psicòleg, fill de puta. Fora del seu país, bueno, que tingui por a volar, jo, que no donen su padre era azafata. Sí. I bueno, arriba i para el gol la leyenda. Tots sabeu de qui parlo, de probablement top 3 francesos de la història. Sí, top 3 si no contem el primer i el segon, sí, top 3. Qui són, el primer i el segon? És el millor jugador de la història de França. Zidane i Platini. Vale. Potser Zidane es pot competir, però Henry és millor que tots. Henry és el millor jugador de la història de França. Thierry Henry, un home que va arribar, que el va portar Wenger i li va donar un resultat estratosfèric, com es va demostrar. Li va faltar la Copa d'Europa amb l'Arsenal, que em sap greu, perquè la vam guanyar nosaltres, però crec que amb l'Arsenal... Ja li vam donar la Copa d'Europa a nosaltres. Sí, i després el cabron se'n va anar a retirar, també s'ha de dir. I hasta aquí l'11 d'avui. Avui ha sigut una mica improvisat, la veritat, que no m'ho he pogut preparar molt. Bueno, no has parlat de Cesc Fàbregas, tot i que en aquell equip era filial, però era recurrente. I estava... no me'n recordo. És que he vist un nom d'aquest random que dic, hòstia, aquest tio ja estava aquí. No sé que estava Clichy. Clichy sí que estava, no? Pascal Sigan, que després va estar al Villarreal també, si recordeu, un calvo. O sigui, jugadors d'aquests... Que jugaven... Però Clichy era bo. 10 minuts contra el Norwich. Clichy aquell Arsenal no jugava. Ja, però Clichy no ha estat un mal jugador. Bueno, en aquella època seria jove, no, Clichy? Clar. En aquella època Clichy... 22 anys devia tenir. És del 85. Pues 20. Del 85? Ni 20. 18 o 19 anys. És Fàbregas, sí. Estava... Així dels que eren suplents... Canú. Aquest sí que... Mítico, Robson es deia, no? També, o no? No es deia Robson? O algú així? Robson Canú? No, en Huanco Corazón Canú. Era el Rubén de la Red. Hòstia, i... José Antonio Reyes arriba aquell any? Claro. Era el que vam fer en Dismicius, clar. Per cert. Ara, tu ja has acabat la teva secció? Sí. Vale, vist en perspectiva, vosaltres li haguéssiu donat la oportunitat a Cesc Fàbregas o que li hubieran dado por culo allà on estava? És a dir, hagués vingut... O sigui, quan va venir el Barça aquella època que va venir el Barça, l'haguéssiu portat vosaltres també o no? Jo vaig anar emocionadíssim a la presentació. Jo, quan va venir el Cesc Fàbregas, pensava que venia el nou Zidane. Era el nou Zidane? Vist amb temps, Sí, clar, vist amb el temps diria que no ho vingués, perquè això va ser un càncer al vestuari. Vale, doncs ja està. Però dit això, jo em vaig emocionar. Un càncer de metro 40, d'aquests que troba Cortec. Que s'hagués podrit allà. I anda que no em va posar catxondo veure amb la samarreta del Barça a Plaza Espanya, quan van ser a Colón, quan van celebrar el títol de la selecció espanyola. Però és un populista, tio. Per cert, obro un debat, que això sí que ho volia obrir, perquè vull parlar amb... No sé si amb vosaltres ho he arribat a parlar. Què preferiríeu? Una Copa d'Europa? Una Copa d'Europa del Barça, el Mundial d'Espanya més suga els ous. És aquesta la pregunta. No. Vale. Copa d'Europa, és que Copa d'Europa no. Guanyar la Lliga, o sigui, guanyar 3 lligues seguides, o guanyar una Lliga sent invencible? 3 lligues seguides.
Sí, 100%. Home, sí, clar, és una pregunta molt Vale, tonta. ara ho extrapolo a un altre esport que la polèmica ve perquè Vale, el 82-10 exacte, Vale, de Golden State. vale. Què vols? Suposa que quedes a la història com a l'equip que ha superat els Bulls de Jordan? Superen? Els Bulls de Jordan, sí. Sí. O guanyar un anell per, jo què sé, normal. Clar, és que passes a la història... És que la Champions és diferent als anells, eh? Quan es retiri Stephen Curry, no se'n recordarà ni sa puta mare de que van guanyar un títol d'aquests, i tothom el compararà amb el Michael Jordan. I el Michael Jordan no el recorden. Michael Jordan... Quants anells té Stephen Curry? Ara en té 4 o 5, no? No. No, home, no, tant no. 3, crec. No, 4 mínim. 4 mínim. La putada és que el Michael Jordan ha tingut molta repercussió a nivell mediàtic i és molt complicat arribar en aquest. El Stephen Curry és més... No és comedido. No us flipeu. És més comedido. No, comedido. Clar, però és l'estrella d'un equip que ha creat una... Sí, Bill Russell en pau descansi va guanyar 12 anells, no? 12 anells. Bueno, no el mateix, Fèlix, no? I bueno, però són 12 anells. És el doble. Estaven a 2 metres 10. Però és el doble. Però dit això, llavors esteu... O sigui, preferiu un títol a un... No, prefereixo 3 títols a un títol d'un rècord. Mira el que ens ha durat. És que escolta'm una cosa, mira el que ens ha durat el rècord de les 100 punts. Un any. És que és la típica... però per mi és el mateix. I les 6 copes, quan ens va durar les 6 copes? No, les 6 copes ens ha durat sempre. Tota la vida, no? Però són 6 copes. Sí, però és igual. Però tothom se'n recordarà les 6 copes. Clar, per això, no sé. Tota la vida. Però no és una lliga... Bueno, si en Valverde guanyem aquell 5-4 contra el Llevant, algú se'n recordaria d'aquella mierda de lliga? No. Ni la recordaria. Haguéssim estat 2 o 3 lligues seguides també. Què fas? Ui, aporta el micro posat. Vaig a mutejar-lo per si de cas... Ja està. El pet no, és que me n'ha liat, tio. M'ha agafat un iogurt i me n'ha... Ai! Ja està. És que tots tenim bebès perrudos. Padre soltero con perros, és el que hi ha. Sí. Vale, jo crec que ja ho tenim. Una hora 36. Avui... No, perquè tenim joc. Clar, el jueguites. Clar. Avui he derivat una miqueta del que vam fer la setmana passada i per la setmana que ve tinc preparat un joc que m'ha vingut a la memòria. Què fas? Cabrón, me l'està liant. Vale, pues vinga, per acabar el programa d'avui farem un jueguito que és similar al que vam fer la setmana passada, vale? I per espera un moment, la bateria. Mare de Déu, senyor. Ai, mare, per què no l'he enxufat? Vaya Cristo, tío. Todo mal, Hòstia, tío, que no l'he enxufat. Ja està? Ja està. Vinga. Sí. La setmana que ve tinc un joc preparat molt xulo, vale? I similar en aquest que vam fer la setmana passada de quin patrocinador portava. I aquesta setmana també és més o menys similar, vale? És qui era el proveïdor tècnic d'equips històrics, vale? És a dir, quin logotip portava a la samarreta de marca, vale? I funcionarem en plan el primer que aixequi la mà contesta. Com ho veus, això? Joder, posa la càmera. Jo ho estic veient. Vosaltres no? Vale, el primer que aixequi la mà. El primer que es posi la mà al cap. Vale? Vinga. Vale. Qui era el proveïdor tècnic del Futbol Club Barcelona l'any 1994? Víctor. Papa. Correcte. Víctor. Això valentíssim, Jo no ho faria allò perquè... Qui era el proveïdor tècnic del Manchester United l'any 1999? Fèlix. Punt pel Fèlix. Qui era el proveïdor tècnic del Milan l'any 2005? Víctor. Adidas. Punt pel Víctor.
Qui era el proveïdor tècnic l'any 2016 del Leicester? Fèlix? Hòstia. Va, passo, ni idea. No és correcte, rebote. La que tenia el Villarreal, un Leachet? No. No. No la sabeu? Espera, que estic pensant. Però no era ni... O sigui, era una random d'aquestes, no? És bastant fàcil. Adidas? No, no és correcte, rebote, Víctor, et toca. No pots contestar, Fèlix. Ja. Ah, ja sé. Ara va bé. Si falla el Víctor, contestes. Ja, a veure, és que fàcil, no pot ser ni una... És fàcil, eh? O sigui, és de no les em surt, tio, o sigui... Que ara mira només Nike i Adidas, tio, no em ve cap puta equipació. Dic Nike, però no és Nike. No és Nike, Fèlix. Correcte, Puma. Puma, no. Qui era el proveïdor tècnic del mític Athletic Club de l'any 2013? Fèlix. Atlètic. És literalment aquesta samarreta. Quina samarreta. Sí que no et fixes en la samarreta. Sí, però Petronor és la samarreta. I era verda. És la... Umbro. O sigui, Umbro, no? Sí, Fèlix l'has dit abans. Vale. Mític. Última pregunta normal i després ve la ultra pregunta. Qui és i era el patrocinador tècnic de l'any 2022 de l'Eintracht de Frankfurt? El Frankfurt del Camp Nou. Sí. Les caques de paloma. Mayonesa caca de palomes. No sé qui basteja aquesta gentussa. O sigui, Segur que és Adidas o alguna així, perquè com som nazis... Adidas o Puma segur. Alguna d'aquestes dos? No. No, deu ser un Cristo d'aquests raros. No. No? És bastant fàcil. Sí. New Balance. No. Nike? Correcte. Ah, vale. Vale, Víctor, 2 punts, Fèlix 4 punts, però ve la pregunta final. I és que si algú en sap dir... O sigui, ell guanya. O sigui, aquestes 6 preguntes eren de calentament. Si algú en sap dir... O sigui, el que em digui de manera més correcta. Qui eren els patrocinadors, els proveïdors tècnics de les 6 finals de la Copa de la UEFA que ha guanyat el Sevilla, guanya el concurs. Us dic... La merda amb el puto Sevilla, tio. Us dic, l'any 2005 i 2006 és un, després guanya un altre, el 2014 amb un proveïdor tècnic, 15 i 16 és un tercer proveïdor tècnic i la última la guanya amb un quart proveïdor tècnic. Vale. Pista. Una Sí. és New Balance. I és la de? La última. No. No, és de la Turín. La que guanyen és de Turín amb New Balance. 2014. La de... No? New Balance Turín 2014, no? Esteu... No és cap d'elles. Ah. New Balance és una, però no és... New Balance és de fa poc que tenen New Balance. Sí, però... No... L'altra és aquella W rara, no? Sí, correcte. La qüestió és de quin any? La última. No. Penseu que l'última és en pandèmia, 2020. La penúltima, la que s'avança, com es deia, la de Beto amb el Benfica, aquesta és amb New Balance. Pot ser? És correcte. Ara t'hem de Allà no és a Turín? Vale. Ah, no. A veure, us dic, 2005. 2005-2006 guanya contra el Middlesbrough. 2006-2007, la mítica final contra l'Espanyol. Això és o sigui, és un mateix proveïdor tècnic. Quin és? Reebok. No. Umbro. No. Pista. Nike, Adidas. Pista. És espanyola. Homa. Correcte. Home, sí, Home. Punt pel Víctor. Vale.
L'any 2014 guanya amb un proveïdor tècnic. Quin és? New Balance, no? O no? No. Una guanya el 2014. No és a Turín? Què has dit, Víctor? Umbro. No. Nike? No. Nike Adidas segur que no. És la més random que heu dit, Aquella de l'W, com es diu? Jo crec que val el que has dit el Fèlix, Sí, és Warrior. Bueno, Under Warrior, no és? No, això és Under Armour. No, això és Under Armour. Under Armour, això. Warrior. Vinga, les dos següents, que són 3 consecutives, les guanya amb un altre proveïdor tècnic, que és... New Balance. Correcte. L'ha dit el Víctor primer per molt poc. No. Bueno, sí. I, Víctor, si encertes empateu, si no guanya el Fèlix. La última. La última final, amb qui la guanyen? Under Armour. No ha portat Under Armour mai al Sevilla. No, tio, és... És una que va portar també el Nàpols? Pot ser que comença per U? No. No, llavors no és la que jo penso. És més, crec que el Sevilla ha guanyat la UEFA amb tots els d'aixòs tècnics que ha portat des de l'any que va guanyar la primera. És una pròpia, SFC? No. Sevilla Futbol Club? No. És que esteu molt lluny. Una pista? És facilíssima. Només Nike ni Adidas, no? Han quedat o sí? O és Adidas? Víctor, què has dit? Nike? Correcte, Nike. Joder, el Sevilla porta Nike fins a aquest estiu, tio. Sí? Claro. Hòstia, tio. Puntuació final, empat a 1, 2, 3, 4, 5. Empat a 5. Només has encertat una de totes les preguntes aquestes de... Només has encertat Warrior. I has dit la de la W rara. O sigui Hombre, encerta-la tu, cabron. Ja, no, impossible. Vale, pues ja està, empatito. I quan portem de programa? 1 hora i 46 minuts. És que som la Joder, com ho fem, És que som la polla. Bueno, senyors, ha estat un plaer, ens hem passat molt bé. Bueno, bona nit. Demà més i millor. Demà més i millor. És la 1 del matí, m'he dutxat i anar a dormir. Puta merda. La setmana que ve millor. Espero que demà el Barça guanyi i estigui molt pepino. Hòstia, que demà juguem ja. Demà no, avui juguem. Sí, però jo treballo, tio. Un besit, però arribes. Un besit a tothom. Bona nit. Que vagi bé. Bones noits. Adéu.